Salem és una història sobre l'habitatge en les ciutats i sobre la despoblació en els pobles. I també sobre les persones que són honestes i les persones que no ho són. I és un triangle amorós en el que totes aquestes coses són ingredients que entren en joc. Va deixar sola vela amb l'ordinador i l'USB. Una casa que han recuperat de manera il·lícita. Clar, de seguida penses, les brujas de Salem. I n'hi ha una, sí, en València. I la connexió és inevitable, aleshores l'hem usada al nostre favor, clar. Però és una altra cosa completament distinta i contemporània i diferent. En el Palomar y así. El poble és com un paradís perdut del que se parla contínuament en l'obra. I, efectivament, el gran drama de Salem, que són 500 habitants i baixant. Cada vegada són menys perquè els joves no troben alternatives per sobreviure allí i s'entenen que viure a les ciutats, s'entenen que vindre a viure a les ciutats. I el drama és que està passant a nivell estatal. El 80% de la població viu en el 15% del territori. I això és salvatge. I a més és inhumà i impossible. I s'ha de revertir d'alguna manera. I crec que el teatre, els productes culturals, la ficció, estan ahí per assenyalar aquest problema i compartir-lo amb la societat i tindre un debat sobre si volem un món així. Són falsos. Senyoria, no volia ser irrespectuós. Irrespectuós? Han declarat pressionades pels seus superiors. Si no em sorprèn, li sorprèn a vostè, senyora Pol? No em parles de vostè com si no em conegueres, malparit! Es troba un entramà de sarses, perquè només pots passar sense enganxar-te amb l'ajuda d'un advocat que et costarà un bon grapà de diners. Teniu 3 dies per a vindre a veure Salem, no s'ho perdeu.